emprenem una nova excursió, Sant Feliu de Pallerols. I aquí dalt, doncs, pujarem al Santuari de la Salut. Farem una ruta circular. Hello. Hey, bon dia. No puc arreglar la cara, panoràmica de Sant Feliu de Pallerols. I aquí m'ha arribat una borda. De Sant Pere de la Costa. Vist els pessebres aquests? Ah, mirarem.
Roques encantades. Laura Canigó. Del Santuari Salut. Direcció a l'E. Està massa margarina, eh? Sí. Tot baixada. Amb 10 o 12 anys. Alguna vegada per poder anar a Cal Manel. Saluda. A Capellades no. Havia anat a Saluda. Portar per avui no ens has gravat cantant, eh? No, perquè havia oh, una excursió, eh? Avui, un moment, sisplau, avui un brindis, però si és Joan Andreu. Jo una altra ampolleta me la fotria. No, dedicat al Jordi Castells, no? Parla, parla. El Jordi, que un dia em va obligar a convidar cava a tothom i no celebrava res, jo. Però li dono molts records i que me l'estimo molt. Molt bé. Vinga. I ara el Toni Martín. Toni. Va, Toni. Què he fet jo? Que em sento aquí, collons. No, un brindis. Què has fet, collons, que pagaràs? No, escolta, només haig de dir que feia molts anys que no feia 66, eh? Toni, per molts anys. Salut. Va, salut. Salut, que per això hem anat a celebrar-ho la salut. Salut. Exacte, la Verge de la Salut. Molt bé. Xesco. Salut.
Xesco, salut com la d'avui per molts anys. I us deixeu una cosa encara, eh? Però recordeu-vos el Toni. Us deixeu una cosa. Ei, que ens deixem, va. Visca el Senglars! Visca!